Senyor president. Sí, gràcies, senyor president. Senyor diputat, miri, jo no l'acusaré a vostè de dir que aquest govern és un govern d'usurpadors. Vostè mai ho ha dit. Però le podria citar persones que sí que ho han dit. I després, si vol, le donaré públicament qui ho ha fet. Del seu partit. Dit això, l'important és posar en valor les coses que ens uneixen i no les que ens separen. Perquè crec que és això el que espera la gent de nosaltres. I en aquest sentit he volgut fer aquest reconeixement. Un reconeixement que vostè em permetrà també que el govern i els grups que donen suport al govern alguna cosa tenen a veure amb aquesta predisposició a sumar i no a restar. Perquè és la predisposició que té i tindrà aquest govern. Ara, en aquest període de sessions i en els propers períodes de sessions, davant dels reptes que hem d'afrontar. Dit això, i respecte a les polítiques de suport a les famílies... S'ha acabat el temps. Tindrem ocasió de continuar debatent. La següent pregunta...